Amb aquesta signatura, Barcelona Activa ha rubricat el seu compromís amb el projecte Reempresa, promogut per la patronal Cecot. Gràcies a la seva col·laboració, Barcelona tindrà una oficina on un nou emprenedor prengui el testimoni d'una empresa ja existent i rebi assessorament tècnic. Ser empresari, posar-te al front d'una empresa, és avui una sortida viable i, per tant, aquest sistema, al meu entendre, ajuda a vèncer aquesta por. Amb aquest programa es vol evitar el tancament d'empreses, així com donar una oportunitat a emprenedors disposats a donar-los continuïtat, com executius que han perdut la feina. Per ells, aquesta és una gran sortida, perquè a més saben de gestió, saben de mercats, la dimensió del que troben fins i tot els és relativament petita, per tant confortable. En un any el projecte Reempresa ha aconseguit 50 cessions d'empreses i amb això ha salvat 200 llocs de treball.